De moment són molt poques les entitats que s'han interessat en utilitzar el casino com a espai per fer-hi tallers o altres activitats. Però tot i així hi ha un grup de gent que hi fa diferents activitats. Nosaltres hem anat a veure com han desenvolupat una d'elles. És dimecres a la tarda i aquest grup de nois i noies d'entre 13 i 17 anys entra en un dels espais del casino. La seva gran afició, el breakdance, i la seva frustració, l'espai. Des de fa 2 mesos, aquests nois venen al casino a practicar aquesta modalitat de ball que requereix d'un ampli espai. Per ells, el casino ha estat una bona alternativa per poder practicar la seva gran passió. Pues aquí practicamos todo, hacemos exhibiciones y a competiciones también. Vamos a hacer una competi aquí en el casino y esa es la idea, de bailar todos. Pues yo vaig començar a ballar break, no farà un any encara. Ballava a l'institut amb els mateixos monitors que estem ballant aquí i em va agradar molt i vaig decidir intentar buscar, o sigui, saber si ballarien en més llocs o si podia practicar fora de l'institut en horaris extraescolars i em van explicar que aquí es ballava i llavors vaig vindre aquí. Aquest grup de breakdancers entrena dilluns, dimecres, divendres i diumenges. Ara per ara el casino també acull un curs de francès 2 dies a la setmana i s'estan preparant uns tallers de teràpia gestal.